Hola a tots, soc el Pau Bru i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a calcular arrels d'arrels. Aquest vídeo forma part de la llista de reproducció que te deixaré a la descripció sobre arrels. Si estàs estudiant aquest tema, allà trobaràs tots els vídeos que t'interessen. En aquest aprendrem a calcular aquestes arrels d'arrels. Per calcular arrels d'arrels sempre farem servir la mateixa propietat, que és aquesta que te deixo aquí dalt. Si tenim l'arrel d'una arrel, les ajuntem, les combinem amb una de sola, on el seu índex és el producte, la multiplicació dels índexs que teníem abans. Si dos arrels s'estan tocant, com aquestes dues, podem ajuntar-les en una de sola, on els índexs es multipliquen. Així doncs, anem a veure el primer exercici. Tenim l'arrel amb índex 5 de l'arrel quadrada de 32. Aquestes dues arrels s'estan tocant. Per tant, jo les puc combinar en una de sola multiplicant els índexs de les dues arrels. L'arrel de fora té un índex 5. I l'arrel de dintre, si no té índex, recorda que sí que té índex en realitat. Si no l'escrivim, té índex 2. Donem per suposat que té índex 2. Aleshores, aquestes dues arrels que s'estan tocant les puc combinar amb una arrel d'índex 5 per 2. És a dir, les puc combinar en una sola arrel d'índex 10. L'arrel amb índex 10 de 32. I el de dintre de l'arrel es queda tal qual. És possible que el teu profe de mates et deixi deixar-ho aquí, però és també molt possible que no. Jo no t'ho deixaria deixar aquí. Per què? Perquè totes les arrels volem que les simplifiqueu i extraiem factors. Per això primer factoritzem en primers el nombre de dintre de l'arrel. En aquest cas 32 és 2 per 2 per 2 per 2 per 2, és a dir, 2 elevat a la 5. I ara intentarem simplificar l'arrel. Com? Dividim pel mateix nombre tant l'índex com tots els exponents que tinguem a dintre de l'arrel. Dividim pel mateix nombre tant el 10 com el 5. Tant el 10 com el 5 són divisibles entre 5. Per simplificar aquest arrel, em queda l'arrel amb índex 10 entre 5, 2, de 2 elevat a 5 entre 5, 1. Si t'acosta això, tinc un vídeo explicant com simplificar arrels. I aquest és el nostre resultat final, perquè ara tocaria extreure factors d'aquest arrel, però tinc una arrel quadrada. En una arrel quadrada, per cada grup de dos factors que tinguis a l'arrel, en pots treure una fora. Però dintre de l'arrel només tenim un factor 2. No podem treure cap factor a fora perquè no podem fer cap grup de 2 amb un sol factor. Per tant, aquest és el teu resultat final. Primer, combinem les arrels, després factoritzo el nombre de dintre de l'arrel per, primer, simplificar l'arrel i després intentar extreure factors. I aquest resultat final, aquest 2, no caldria posar-lo perquè s'ha donat per suposat i aquest elevat a la 1 tampoc caldria posar-lo. Per tant, el resultat seria arrel de 2. En el B tinc l'arrel de l'arrel de l'arrel de x a la 12. D'acord? Tinc tres arrels seguides que s'estan tocant. Què puc fer? Puc multiplicar els índexs. Si tinc tres arrels seguides, puc multiplicar els tres índexs, No passa res. I si en tens 5, multipliques els 5 índexs. Recordo que si no hi ha índex, tenim índex 2. Per tant, la nostra arrel quadrada tindrà un índex 2 per 2 per 2. Multipliquem tots els índexs de les nostres arrels. Per tant, l'arrel combinada té un índex 2 per 2, 4, i 4 per 2, 8. I el de dintre de l'arrel es queda tal qual. Molt bé, i ara com que tenim una x, no tenim un número, aquesta x ja estaria factoritzada, ja està expressada com una potència. No cal factoritzar una x, de fet no es pot factoritzar una x. Aleshores, anem a fer el que hem fet abans. Primer, intentem reduir l'arrel, trobar l'arrel irreductible i després extraurem factors. Per trobar l'arrel irreductible hem de buscar un nombre que sigui divisible entre 8 i entre 12. Ho podríem dividir entre 2, o més ràpid, o podríem dividir entre 4. Tant el 8 com el 12 són divisibles entre 4. I acabem amb una arrel quadrada, una arrel d'índex 2, 8 entre 4, de x a la 12 entre 4, 3. L'arrel quadrada de x al cub. Aquí sí que podem extreure factors. Tenim una arrel quadrada, de cada dos factors que tinc a dintre me'n surt un a fora de l'arrel. Tenim tres factors x. Puc fer un grup de dos factors x, em surt una x a fora de l'arrel i la x sense grup es quedarà a dintre de l'arrel. També, si t'acosta a extreure factors, tinc un vídeo explicant-ho pas a pas. Aquí traiem una x a fora de l'arrel i a dintre de l'arrel quadrada em queda una altra x. D'acord? L'índex 2 ja havíem dit que no calia posar-lo. Hem simplificat l'arrel a irreductible, 2 i 3 ja no se poden simplificar més, i hem extret tots els factors que podíem de l'arrel. Per tant, aquest ja és el teu resultat final. I ara anem a veure els dos últims, que són una miqueta més complicats. Per què?
Perquè jo no puc combinar a saco aquestes dues arrels. Per què? Perquè no s'estan tocant aquestes dues arrels. I aquest 4 entremig que m'està evitant que aquestes dues arrels se toquin. Aleshores, què farem? Apartarem aquest 4. Com apartarem aquest 4? Doncs introduint-lo a dintre de l'arrel. En lloc d'extreure factors, introduirem factors a dintre de l'arrel. Introduirem aquest 4 a dintre de l'arrel cúbica perquè aquestes dues arrels s'estiguin tocant i pugui aplicar la meva propietat. Aleshores, abans de fer això, és super recomanable factoritzar tots els nombres que hi hagi dintre de l'arrel en primers. És a dir, en lloc de 4, escriure 2 al quadrat, perquè serà més fàcil treballar amb potències que no pas amb números sueltos. Sempre que tinguis arrels i hagis de fer aquest procediment, te recomano que facis això. El 4 el factoritzem com 2 al quadrat, i el 2, com que hi és primer, no cal factoritzar-lo. Pots posar un 2 a la 1 per no liar-te. Aleshores, el que hem dit, anem a introduir factors a dintre de l'arrel. Introduint factors a dintre de l'arrel passa al contrari, que extraiem factors. Que de cada un factor que hi ha fora, n'entren tants com me diu l'índex. Si tinc un factor a fora i vull introduir-lo a una arrel amb índex 3, per cada factor que hi ha fora, me n'entren 3 a dintre de l'arrel. Què passa? Aquí tinc 2 factors, 2. Si de cada un me n'entren 3, de cada 2 n'entren 6. D'acord? Hem de multiplicar la potència per l'índex al final. Mira, aquí hem introduït el 2 al quadrat a dintre de l'arrel. Per tant, aquest 2 al quadrat, que serà un 2 a la 6 a dintre de l'arrel cúbica, ja està aquí. Aquestes dues arrels passen a estar tocant-se. Tinc l'arrel quadrada que tenia i l'arrel cúbica. El 2 al quadrat, hem dit que com que de cada un factor n'entraven 3, si ne tinc 2, n'entren 6. Tinc a dintre de l'arrel cúbica 2 a la 6, a més del 2 a la 1 que ja tenia. I ara, mira, aquestes dues arrels ja s'estan tocant. Ja tinc això d'aquí dalt, no? Per tant, puc aplicar la meva propietat. Arrel d'arrel, multiplico els índexs. Això té un índex 2, això té un índex 3, al final me queda un índex 6. I aquí, gràcies a factoritzar, puc combinar aquestes dues bases. 2 a la 6 per 2 a la 1, mateixa base que es multiplica, recorda, sumem els exponents. Em queda 2 a la 6 més 1, 2 a la 7. I ara aquí he de fer el de sempre. Primer, intentar trobar l'arrel irreductible i segon, intentar extreure factors d'aquest arrel. Això ja seria l'arrel irreductible, perquè tenim un 6 i un 7. No hi ha cap nombre que sigui divisible alhora entre 6 i 7, com a les anteriors. Per tant, no puc simplificar aquest arrel. El que sí que puc fer és extreure factors. Tinc índex 6. Per cada grup de 6 factors que tinc a dintre de l'arrel, me sortirà un factor fora de l'arrel. Si tens 7 factors, pots fer un grup de 6 i et queda un factor sense grup a dintre de l'arrel. És a dir, ens surt un 2 a fora de l'arrel i a dintre de l'arrel ens queda un factor 2 que no ha pogut fer grup. Per tant, aquest ja seria el teu resultat final. I l'últim, que és el més complicat, farem exactament la mateixa estratègia que abans. Aquí les arrels no s'estan tocant. Hi ha nombres entremig que me'ls separen. I el que farem serà anar entrant aquests nombres a dintre de les arrels per fusionar-les. Per facilitar aquest procediment, factoritzarem tots els nombres que estiguin a dintre de les arrels. Val? Els que estiguin a dintre de les arrels. Aquest 9 que hi ha al davant, una mica random, no està dintre de cap arrel, és un factor a fora. Per tant, aquest factor no li fem cas, estem treballant amb arrels. Aquest número no està dintre de cap arrel, no cal tocar-lo, no ens molesta gens. Aleshores, factoritzarem el 27 com 3 al cub i el 9 com 3 al quadrat. I ojo aquí que a l'examen un dels errors més comuns que me trobo és que els exponents passen a ser índexs, els índexs passen a ser exponents, etc. Tingues molt clar quins números són exponents i quins números són índexs d'arrels. Aleshores, anem a entrar factor a factor, sense pressa. Jo començo entrant als factors que tinc més cap a dintre, d'acord? És a dir, primer entraré aquest 3 al quadrat, combinaré aquestes dues fraccions i després entraré aquest 3 al cub i combinaré les dues fraccions, d'acord? Vaig de dintre cap en fora. Aleshores, vull entrar aquest 3 al quadrat a l'arrel quadrada. Amb una arrel quadrada de cada un factor que hi ha fora és perquè dintre has tret un grup de dos factors. Per tant, si a fora d'aquesta arrel quadrada hi ha dos factors 3, és perquè dintre de l'arrel quadrada hi havia 4 factors 3, que han sortit com 2. Aleshores, em reescric això, el 3 al cub no el toco, però aquí he passat aquest 3 al quadrat a dintre, tinc aquestes dues arrels ja juntes, l'arrel cúbica i l'arrel quadrada, i aquest 3 al quadrat m'ha passat a dintre de l'arrel com un 3 a la quarta.
i el 3 aquest ja hi era, puc escriure 3 a la 1, perquè ara ajuntaré aquestes dues bases. I també ajuntaré aquestes dues arrels. Per tant, aquí tinc arrel cúbica d'arrel quadrada. Multiplico els índexs, em queda una arrel amb índex 6. I ajunto les dues bases, 3 a la quarta per 3 a la 1, mateixa base, sumo les potències, tinc 3 elevat a la 5. I ara ja he passat de tindre 3 arrels a tindre'n només dues. Ara repetirem el mateix procediment, val? Tinc aquí un 3 al cub que m'està separant aquesta arrel quadrada d'aquesta arrel amb índex 6 que vull tindre juntes per aplicar la propietat. Per tant, apartarem aquest 3 al cub que ens molesta i el passarem a dintre de l'arrel amb índex 6. Amb una arrel amb índex 6, de cada 6 factors que hi havia dintre, n'ha sortit una fora. De cada factor que n'hi havia fora és perquè n'hi havia 6 a dintre. Llavors, si tinc 3 factors a fora, quants n'hi havia a dintre? Doncs 3 per 6, n'hi havia 18 a dintre de l'arrel. Aquí em queden les dues arrels ja juntes i el 3 al cub entra dintre de l'arrel amb índex 6 com un 3 a la 18. Pots comprovar que si ara extraiéssim aquest 3 a la 18 a fora de l'arrel, quedaria el 3 al cub que teníem. No volem fer-ho perquè volem tindre les dues arrels juntes, I ara aquí ja puc combinar les dues arrels. Arrel quadrada i arrel amb índex 6, multiplico els índexs i em queda una arrel amb índex 12, 2 per 6. I a dintre de l'arrel em queda 3 a la 18 per 3 a la 5, que és 3 a la 23. Molt bé, ja tenim una sola arrel, he aplicat la meva propietat, perfecte. Ara he de, primer, trobar l'arrel irreductible, simplificar 12 i 23 si puc, i després extreure factors. El 12 i el 23 no es poden dividir per cap nombre, perquè el 23, encara que no us sembli, és un nombre primer. I el 12 no és divisible entre 23. Per tant, això ja és la teva arrel irreductible. Aleshores anem a extreure factors. Tenim una arrel amb índex 12. Si tenim una arrel amb índex 12 vol dir que de cada 12 factors que tinguis a dintre de l'arrel ne podràs treure un. I tenim 23 factors a dintre de l'arrel. Si tens 23 persones, quants grups de 12 pots fer? Doncs en realitat només en pots fer un de grup de 12. Per tant, et surt un factor 3 a fora de l'arrel, que queda multiplicant el 9 que teníem al davant. I si de 23 factors hem fet un grup de 12, quants factors han quedat sense grup? Doncs 23 menys 12, no? Si hem fet un grup de 12 amb 23, traiem 12 de 23, 23 menys 12 és 11. Per tant, ens queda 3 a la 11 i l'índex segueix sent el 12. Per tant, aquest ja és el teu resultat final. Podem multiplicar 9 per 3, que és 27, si vols, i 3 a la 11 jo crec que no cal fer-ho, Ens queda això. 27 vegades l'arrel amb índex 12 de 3 a la 11. I ara, perquè tu puguis acabar de practicar, et proposo que facis aquests 4 exercicis. Pausa el vídeo, segueix el procediment que hem fet abans i ens veiem ara amb les solucions. Fixa't en l'exercici G, que el 12 el descomposem com 2 a la 2 per 3. Ens queden dos nombres entre aquestes dues arrels, entrem els dos nombres a dintre de l'arrel. I això és tot pel vídeo d'avui. Si vols seguir aprenent sobre arrels, clica al link de la descripció, que allà hi trobaràs tots els vídeos. I res més, fins la propera. Adeu!